Steps back, crossover, fires away. Wow! Another three from Curry. Gets it to LeBron for three for the win. Yes! LeBron James. Ese 1 contra 1 con Kevin Garnett. Ahí tienen a Gasol con ganas de jugársela. Què tal? Hola a tothom, benvinguts a 305. Aquest és el nostre segon episodi, el nostre segon programa al nostre canal de YouTube. Hem trigat una miqueta després del primer, però bé, és difícil quadrar les nostres agendes. Però el cas és que ja estem aquí, estem de tornada, després d'aquest primer capítol on vam parlar de rookies, on us hem de donar les gràcies perquè hem tingut moltíssims comentaris. Recordem que teníem un sorteig en marxa, que això també haurà afavorit, però bé, que estem molt contents per la rebuda que ha tingut, pel vostre feedback, pels vostres comentaris d'agraïment que ens heu donat. I res, avui toca segon episodi. Recordem que també tenim aquest sorteig en marxa, us ho vam prometre la setmana passada, el llibre de Phil Jackson, 11 anillos. Al final podeu passar directament ja, no us ho recomanem, podeu passar, però al final doncs direm el nom del guanyador. I bé, el que us dèiem, avui toca segon episodi, avui toca parlar d'una tendència que hi ha cada cop més al bàsquet modern, i a l'NBA lògicament no és exempta d'això, que és el small ball, però el compararem amb un cas molt contrari, amb un cas totalment contraposat, que és el cas del big ball. Abans deixeu-me presentar, avui a la meva esquerra tinc Alejandro Gaitán. Què tal, Alejandro? Molt bé, molt bé. Amb el dit dels Knicks aquí al seu costat, diu que li fa una mica d'al·lèrgia, però no sé per què. Veurem si li surten sarpullidos durant el programa, ja està a punt de caure i tot. I a l'altra banda, a la meva dreta, l'Aitor Fuster. Què tal, Aitor? Molt bé. I l'Arnau Molins. Bona tarda, bon dia o bona nit? Quan el vegin. Bones a seques. Que us ho dèiem, el tema d'avui és el tema de l'small ball, o l'hem anomenat small ball contra big ball. No big balls, Big balls? No big balls, perquè si no ens multaran amb $15,000 i no volem que ens multin. L'small ball cada dia és una tendència que és més utilitzada a l'NBA, és jugar bàsicament amb 5 petits, jugar més oberts, afavorir ara ho comentarem, no vull fer spoilers, però afavorir sobretot la creació d'espais. Però ho vam veure als playoffs de la temporada passada, com un equip en concret, i van ser els Oklahoma City Thunder, utilitzaven dos homes molt alts, dos homes que no tenen precisament un bon tir exterior, un d'ells sobretot no en té, com són Steven Adams i Enes Kanter, els Oklahoma City Thunder, que van posar amb moltes dificultats el que segurament avui dia és el rei, així diuen les estadístiques del small ball, com són els Golden State Warriors. Farem una contraposició, una comparació d'aquestes dues maneres de jugar, tant en atac com en defensa, les seves virtuts, els seus defectes, i doncs compararem, com dèiem, aquests dos estils, donant també, aportant algunes dades, fent alguns asteriscs també de casos que hi ha a part, però aquestes dues tendències que cada dia es donen més a l'NBA. Així que, nois, jo crec que ens toca posar-nos en marxa i podríem començar, per exemple, explicant en què consisteix, aquí l'Aitor, que és el nostre coach de l'equip, en què consistiria l'small ball en concret? Doncs l'small ball, bàsicament com el seu propi nom indica, significa jugar amb 4 o fins i tot 5 petits, perquè també s'ha posat de moda, en parlarem més endavant, jugadors interiors purs que surten cada vegada més a fora de la línia de 3, i a partir d'aquí generar espais. És molt més difícil defensar jugadors que estan prop de la línia de 3 que no pas a baix, sobretot per temes d'ajudes, i el que es fa és generar tot aquest espai lliure a prop de cistella, que a la vegada genera més opcions de triple i a la vegada les opcions de llançaments prop de cistella doncs són amb menys defensa perquè les ajudes són més difícils d'arribar. Aquesta és una de les avantatges directament de l'small ball. Explicació contrària, explicació del big ball. El big ball tradicionalment, sobretot aquí a Europa es dona molt, encara està costant més d'entrar aquest small ball, és jugar amb dos interiors purs. Una parella d'interiors que siguin bons props de cistella, que puguin jugar d'esquenes a l'aro i que juguin, doncs, com ja hem comentat, a prop de cistella. Una mica jugar des de dins per anar cap a fora.
estem parlant que l'Small Ball segurament juga de fora cap a dins i el Big Ball doncs, jugar pilotes interiors perquè la defensa es pugui tancar i des d'aquí poder buscar llançaments exteriors. A partir d'aquí, senyors, obrim debat, anava a dir taula, no tenim cap taula, obrim bancs aquí de debat, de parlar una mica o de també aportar dades sobre Small Ball, sobre Big Ball, sobre què porta a cada equip a utilitzar doncs, aquestes tàctiques en atac, en aquest sentit. Jo crec que una mica els entrenadors abans feien servir la plantilla que tenien, el roster que tenien per decidir com jugarien, però que avui dia l'entrenador arriba amb una llibreta i decideix com jugarà, si això beneficia o perjudica els jugadors. El cas més clar, per exemple, pot ser el de Luke Walton, que ha arribat als Lakers ja pràcticament no copiat, però està fent servir una llibreta que tenia a Golden State, i això es pot aplicar una mica a molts dels nous entrenadors que tenim aquesta temporada a l'NBA. Jo crec que l'exemple més clar pot ser el de Memphis, un equip que ha canviat radicalment el seu sistema de joc. N'hi ha molts equips que estan canviant, que s'estan adaptant o s'estan reinventant, que també és important, buscant noves maneres si la manera tradicional no funciona, i jo crec que això és molt important aquesta temporada. Serà una temporada no clau, però sí importantíssima a l'hora de veure si l'Small Ball és el pas definitiu cap al bàsquet del futur o si els jugadors interiors es reivindiquen, sobretot veient els nous jugadors interiors que tenim a la Lliga. Sí, tot i això que deies, sí que és veritat que és una Lliga que costa molt de trobar interiors que dominin realment prop de cistella. Sí que és veritat que hi ha l'excepció d'Embiid, per exemple, aquesta temporada que en parlàvem en el primer programa, o el mateix Karl Anthony Towns, però també són jugadors que poden tirar de 3, que s'ha donat molt el cas de que juguen de fora cap a dins. Per tant, són jugadors que, tot i ser dominants prop de cistella, s'estan adaptant també a aquest Small Ball. Sobretot s'estan adaptant a nivell defensiu, perquè el que genera l'Small Ball són molts 1 contra 1 i molt lluny de cistella. Què passa? Que els jugadors interiors doncs, han de tenir una velocitat de cames que abans no teníem. Per això, entre cometes, va funcionar el tema d'Oklahoma amb Golden State Warriors, perquè Canter Adams és un jugador que sí que és un jugador que en atac és molt dominant i va molt bé al rebot ofensiu, però en defensa és un jugador que, tot i ser gran, té bastanta mobilitat per sortir a fora en canvis defensius i defensar jugadors exteriors. Per tant, s'ha de trobar una mica aquesta doble vessant de joc. Per contra, Golden State Warriors el que estem veient és que en aquest inici de temporada està arrasant a nivell ofensiu, però li està costant molt a nivell defensiu. Per què? Perquè el seu rim protector, el seu jugador que protegeix més la cistella és Kevin Durant, que és un jugador que és un 3-4, que pot jugar a 4 amb l'anomenada Death Line-Up, i què passa? Que han perdut a Bogut, que els ajudava molt a protegir la cistella. És un dels grans problemes que té l'Small Ball, que en atac és molt difícil d'aturar, però en defensa té una sèrie de punts on pateix molt, que són el rebot ofensiu i la protecció de la cistella. D'aquí potser una de les claus de Golden State és el ritme altíssim que genera amb aquesta dead line-up. Si tu em fiques 6, et ficaré 10. Sí. Sobretot has d'intentar que, en aquest sentit, que els interiors de l'altre equip, amb aquest ritme més alt, no arribin a l'hora de capturar el rebot. Exacte. No sé si aquí l'Aitor és el que ens aportarà més llum, però és el principal problema, perquè Golden State estadísticament pot estar a dalt a tot arreu, però està a baix sobretot en el tema del rebot. Sí, jo crec que és el principal problema, perquè els altres problemes que et poden generar, que poden ser doncs això, punts a prop de cistella, sí que es poden suplir perquè estem veient com jugadors com el mateix Draymond Green, molt versàtil, molt fort, és molt baixet per jugar de 5 quan juga de 5, però és un jugador que aguanta molt bé el cos a cos contra jugadors grans, i al cap i a la fi els 2 contra 1 al pal baix cada vegada són més habituals, i si l'altre equip no té tiradors exteriors, costa molt de treure producció ofensiva dels jugadors interiors. Hem parlat moltes vegades, aquest any no, però els últims anys de Memphis, que sempre jugava amb Randolph i Gasol prop de cistella, i el problema que tenien és que arribaven ajudes, i com no poden treure la pilota fora per buscar un llançament exterior, doncs tenien moltes dificultats per atacar. Això canvia aquest any. Deixa'm donar-te una dada sobre Memphis i sobre Golden State. De fet, Golden State és el segon equip que més rebots ofensius permet, és un 26,8%,
I en canvi Memphis, tot i aquest canvi, és el segon equip que menys permet, no arriba al 20%. Aquesta és la gràcia que comentes de Memphis, no? Que ha sapigut adaptar-se en aquest nou joc, fent llançar des de fora a Marc Gasol, que ja ha superat tots els números que havia arribat fins ara en tota una trajectòria, o sigui, ja ha notat més triples dels que havia notat en tota la seva trajectòria en només un mes, i a la vegada està sabent guardar les seves virtuts, que són la protecció de la cistella o el rebot defensiu en contra d'equips que juguen amb jugadors molt més petits. Això m'ha fet un petit apunt, aquí clar, cadascú mirarà el vídeo quan podrà. Les dades són aproximadament del primer mes de competició de l'NBA 2016-2017, per tant ja tenim una mostra prou creïble, prou potent del que està sent, vull dir que no és flor d'una setmana. De pràcticament tots els equips. Sí, correcte. Dit això, també volíem comentar, ara que parlàveu del tema de Marc Gasol, hi ha aquest asterisc, no? Ho estem veient, és una de les tendències d'aquest inici de temporada, de 5 oberts, o 5 tradicionals de tota la vida, que mai havien mirat la cistella al triple, i que aquesta temporada doncs, han introduït aquesta arma al seu joc, sense anar més lluny. Per posar alguns exemples, de Marcus Cousins sí que l'any passat ja abusava entre cometes, però era una de les seves armes al triple, està més o menys en uns 3 triples per partit, però és que aquest any, per exemple, estem veient a jugadors com Brook López o Marc Gasol, que estan tirant uns 4 triples per partit aproximadament, Karl Anthony Towns, que jo crec que Towns, comentàveu abans, ja forma part d'aquest ADN del nou 5. Sí, ja arriba entre cometes. Anthony Towns, Miles Turner, Joel Embiid. Deixa'm dir també que el fet de que tirin de 3 jo no ho veig com relacionar-ho directament amb small ball. Marc Gasol l'hem vist les últimes 5 temporades jugant fora. Sí, a 5-6 metres. En el sentit de jugar a rebre la primera pilota a l'atac i dirigir ell l'atac. Ara sí que té aquesta nova arma que s'ha adaptat perfectament, ha estat entrenant tot l'estiu i l'està fent servir genial. I el que m'agradaria destacar és que moltes vegades no es tracta de buscar aquest llançament exterior dels interiors, sinó de generar espai, perquè el que estem parlant al final és tot va al voltant de generar espais. Quants més espais tinguin i més espais lliures hi hagin, millor per l'atac, a priori, evidentment. Per tant, aquest és el primer motiu. És evident que has de tenir jugadors que puguin llançar, perquè Marc Gasol, tot i no ser un especialista, sí que pot anotar, ho estem veient en aquest inici de temporada, però l'objectiu principal és generar espais per jugadors exteriors que puguin fer penetracions més lliures, al cap i a la fi. I sobretot a Memphis, que és un equip que precisament tiradors no és que tingui. Sí, és el que volia dir, que és sobretot també aprofitar el factor sorpresa, perquè Memphis, tu una jugada a l'últim segon no t'esperes un triple de Marc Gasol o cada vegada més, però al principi els altres equips els estan pillant una miqueta per sorpresa i a mi la veritat és que m'està agradant aquest nou rol de Marc Gasol. Deixa'm dir també que Memphis té l'avantatge d'haver fitxat un entrenador com és David Fizdale, que ja ha treballat molt aquest aspecte a Miami, el va treballar amb Chris Bosh. Chris Bosh, recordareu, va fer també aquest procés, ara que tampoc se'n parla d'ell per desgràcia, però aquest procés Chris Bosh va ser un dels primers en fer-lo, en ser un 5, tot i que Chris Bosh comença a lligar com a 4 també, aquest trasllat a 5, però el 5 obert, un 5 que tira des de la cantonada, un 5 amb bona mà i que al final representa una amenaça més i sobretot generar que en defensa aquest 1 contra 1, que hi hagi poques ajudes també, no sé si voleu apuntar alguna coseta més. Sí, després el tema del bloqueig directe central o a 45 graus jo crec que és molt important quan jugues small ball perquè genera molts dubtes a la defensa, perquè ho estem veient, no és per fer-nos repetitius, però el pick and roll entre Conley i Gasol ja no és el pick and roll que era abans. Abans era un pick and roll que normalment era sempre el roll i continuació cap a dins o al pal mig, el tir lliure, des d'allà podia distribuir Marc Gasol. Cada vegada estem veient més jugades on Marc Gasol sobre el triple. Per tant, el jugador que defensa Marc Gasol ha de decidir què faig, una ajuda, no ajudo, faig un 2 contra 1, faig un flash i torno, el defensor què faig, passo per dalt, passo per sota. Tots aquests dubtes que generes són dubtes que estàs generant en el moment de joc el teu defensor. Per tant, és probable que puguis treure un avantatge, si la saps jugar, evidentment. Els mateixos bloquejos que fa Draymond Green, doncs Draymond Green acostuma a continuar cap a fora, però també continua cap a dins i genera espais per Klay Thompson perquè pugui llançar o pel mateix Kevin Durant. Per tant, el dubte que pot generar
aquesta situació de joc que cada vegada és més repetitiva i cada vegada es treu més avantatges és una de les grans virtuts d'aquest estil de joc. En aquesta línia, per exemple, l'any passat Golden State era el rei, bueno, continua sent, i en aquests bloquejos i continuació sí que hi havia moltes variacions i pocs equips que poguessin canviar tan ràpidament per defensar, però ara ho planteges com que fins i tot els equips amb jugadors grans que poden tirar generen aquests dubtes a l'hora de canviar. Llavors, tant l'Small Ball com aquests nous interiors estan generant que els equips acabin sent com, per exemple, a Milwaukee. Són 5 jugadors de pràcticament 2 metres que han d'adaptar-se a defensar qualsevol jugador, perquè si no avui dia et poden matar des de qualsevol posició. És que el bàsquet avui en dia, sobretot a NBA, està anant cap al bàsquet aposicional. És a dir, ja no hi ha posicions, o és molt difícil trobar posicions, perquè el mateix cas de Milwaukee. Tens 4 o 5 jugadors de la mateixa alçada, que un juga de base, l'altre juga de 4, l'altre de 5, l'altre de 2, l'altre de 3. I aquesta virtut és sobretot en defensa. Sí, i cas molt clars, per exemple, tots que juguem a això dels fantasy i tot això, hi ha jugadors on a vegades te'ls col·loquen d'una posició, te'ls col·loquen de center, te'ls col·loquen de forward i vas desconcentrat, perquè els mateixos que organitza aquest joc no saben col·locar-los i això es nota. I a part de, perdona Pau, Arnau, a part de les virtuts que hem dit del rebot ofensiu, el tema del mismatch podria ser una de les altres virtuts que tingui aquest Big Ball. Quin és el problema del mismatch? Que amb aquests canvis defensius, si els canvis són agressius, és molt difícil fer arribar una pilota a un interior a baix en posició d'avantatge. Per què? Perquè en haver-hi un canvi defensiu, els jugadors acostumen a defensar per davant, per tant és molt difícil penjar una pilota. Per què? Perquè tot i el que hem dit que siguin jugadors més petits, són jugadors que normalment d'envergadura són molt llargs, perquè Golden State, parlem de Klay Thompson, Iguodala, Kevin Durant, són jugadors que són petits o considerats petits però que tenen molta envergadura. Per tant, penjar pilotes o poder triangular és molt complicat i per tant aquest avantatge que tothom podria deduir del Big Ball és molt difícil de treure-n'hi profit. Big Ball. Small Ball ho rematem ja, no? Sí. Si voleu comentar... Molt bé, doncs el tema del Big Ball ho hem comentat sobretot abans, sobretot qui ho va posar en pràctica o aquesta tendència a contracorrent de tota la resta, sobretot va ser Billy Donovan, el pioner l'any passat, si voleu dir així, en aquestes sèries contra Oklahoma City Thunder. Sí que és veritat que petit asterisc d'aquest any és que està jugant més Domantas Sabonis com a 4 que Enes Kanter. Sí que és veritat que Sabonis no havia tirat pràcticament triples a la seva carrera universitària a Gonzaga i aquest any sí que l'estem veient tirar de 3, però sí que és veritat també que té aquesta arma Oklahoma que altres equips no tenen. I això que es tradueix sobretot en el tema del rebot. Sí, i aquest tema és molt important perquè quan veu jugar per exemple a San Antonio, que podria ser un altre equip amb 2 interiors grans com són Pau Gasol i LaMarcus Aldridge, potser no treuen tant d'avantatge. Per què? Perquè no tenen la mentalitat d'anar i carregar el rebot ofensiu. Ni LaMarcus ni Pau són 2 especialistes en el rebot ofensiu. Per tant, jo crec que has de tenir molt clar quines són les teves virtuts, que en aquest cas és el rebot ofensiu, i carregar el rebot, perquè si saps les virtuts però no les apliques, doncs és igual. Evidentment no tindràs rebots ofensius per tenir 2 tios grans, sinó que hi has d'anar. I jo crec que és una molt bona virtut d'Oklahoma. I després una altra gran virtut d'Oklahoma és que tenen un jugador com Kanter, que és un jugador molt productiu prop de cistella. L'any passat em sembla que són vora el 60% de tirs de 2, que són molts. Després en defensa és una altra cosa. Sí, en defensa és una altra cosa, però tenen aquest factor extra, aquest factor X, podríem dir, sortint des de la banqueta, que les segones unitats són menys poderoses físicament, segurament, dels equips, i és el mateix que li passa a Memphis, que treu un jugador com Randolph, que juga d'esquenes de cistella contra segones unitats. Alejandro, al fil del que deia l'Aitor, tenim dades. Com per exemple, havies buscat el tema del rebot ofensiu. Sí, quins són els equips que més rebots ofensius agafen en aquest inici de temporada, sí, no? En aquest inici, i si analitzem la llista podem veure per exemple que número 1 Chicago, amb un interior pur com és Robin López i Taj Gibson. I amb Gibson també, Mirotic no juga titular, Minnesota Timberwolves també, segona, Houston Rockets, Denver Nuggets. Sí, tots els que diem. Tots els primers tenen una parella interior, Oklahoma és 9 en aquest cas. Minnesota juga amb Towns i Dieng, que són homes... Denver Nuggets amb la parella... Sí.
Exacte, Washington Wizards amb Morris i Gortat, Lakers 8è, per exemple, en aquest cas amb Randle, i Toronto 2è, tanca Toronto. També una altra parella interior tradicional. Sí, exacte, sobretot amb Valanciunas, que està jugant relativament bé. I per la part baixa, sorprèn això sí, New Orleans, però en general per com estan jugant aquest principi de temporada, i ara sí, trobem a Charlotte, Philadelphia, Portland. Clar, després hi ha molts factors, vull dir, sí, clar, al final és la dinàmica, sí, correcte, depèn ja després la qualitat de cada jugador, la dinàmica que tingui l'equip, perquè és veritat que, jo què sé, a Philadelphia en algun moment segur que desconnectarà més que pas els Lakers en aquest sentit. Sí, si mires per baix estan tots els equips que no estan jugant gaire bé, i a mi em sorprèn, per exemple, trobar Utah. Sí que és veritat que Rudy Gobert tampoc és un gran rebotejador ofensiu, tanca molt bé la cistella, però ofensiu costa una mica més. És el que més em sorprèn, perquè la resta són equips Dallas, Indiana, Brooklyn, New Orleans. Sí que és veritat que Utah en aquest sentit ha tingut problemes de lesions, el tema de Favors no ajuda, lògicament. I Golden State és el primer dels grans, que està per sota, és el 21è de la llista. I una altra dada, un altre indicador, més ben dit, per saber més o menys a què juga cada equip o com juguen, és, sens dubte, els llançaments exteriors. Quants triples intenten des de... els equips, els 10 pitjors equips en triples intentats. I aquí sí o sí els 10 de la cua, diguem-ne, els 10 que menys triples intenten són 10 equips amb parelles interiors pures, de tota la vida. El que menys, Detroit, que no arriba a 20 triples intentats, sobretot amb no treguis a Drummond a fora. Amb el factor Drummond, clar. Un altre equip amb un 5 així podria tirar un triple, però és que Drummond és un drama des de fora. Sí. Exacte. Washington tampoc arriba a 20, amb Gortat i un dels Morris. Sí, és que però aquí també afegeixes, a més, que tens jugadors exteriors que no són tiradors. No són tiradors. Wall no és tirador, Satoransky tampoc és tirador, Bill està lesionat. Aquí hi ha més factors, però lògicament els equips que direm no tenen tiradors de fora interiors. Següent és Chicago, San Antonio, que tampoc cap dels interiors és un gran tirador, diguem-ne, Phoenix, Sacramento, que sí que té de Marcus, però que el cas Koufos és bastant dramàtic en tir. Tot i que es comenta que Koufos ja no serà més titular. Està jugant molt millor amb Rudy Gay que amb Kostas Koufos, això és evident. Toronto, a l'espera de Salinger, que està jugant amb Siakam, i així no funciona el tir exterior, i després New Orleans i Miami tanca aquesta llista. Miami amb un Whiteside que també, si el treus de la zona, és perillós, és violent per la resta. Sí, Miami que aquest any tampoc funciona, en general. No és indicador de res perquè, clar, veient el roster que tenen, no tenen precisament tiradors. Ja no el tenia amb Dwayne Wade, però és que ni Winslow és tirador, Dragic tampoc és que hagi tirat molts triples durant la seva carrera, Richardson, Tyler Johnson i companyia. I en canvi els primers, per exemple, Houston, Brooklyn, que una mica... Houston que juga això? Sí, exacte. Houston està tirant un 42% dels tirs de triple i algun dia arribarà a més de la meitat. Cleveland, per exemple, també. Cleveland és tercer, Golden State... Amb un molt bon Channing Frye també jugant de 5. És a dir, un altre cas molt bo, sí. de jugador que realment juga a la posició de 5 i és una amenaça molt important des de la línia de 3. O les mateixes finals de l'any passat, que jugava Love de 5 i que fa la defensa a Curry en els últims segons de l'últim partit. Se'l recordarà per això, quan segurament era un dels grans defectes de Kevin Love, la por que tenien en aquest canvi defensiu amb Stephen Curry. En general la mitjana són 30% de tirs que siguin de triple i hi ha molts equips que estan molt per sota i que ni s'ho plantegen canviar aquest sistema de joc. I en canvi, per exemple, si busquem el cas de Memphis, és 12è amb 31% de tirs triple. Aquí hi ha el factor Marc Gasol i fins i tot Zach Randolph tenen molt a veure. I també deixen apuntar el nom de Mike Conley, perquè està a vora el 50% d'encert en triples, vull dir que el seu inici de temporada, de fet... David Fitzgerald li deia que aquest any havia de ser molt més agressiu, sobretot en el seu llançament. I és que la mecànica diria que fins i tot crec que l'ha polit o l'ha millorat, perquè em recorda més a una mecànica similar a la de Curry, que no passa la de Conley a tota la vida. En el partit després dels Clippers, que per cert va guanyar Memphis amb un triple de McGregor, comentava precisament això després del partit, que David Fitzgerald li havia dit que havia de ser molt més agressiu en el seu llançament i que a partir d'aquí ja trobarien opcions per altres jugadors, però que havia de pensar molt més en ell. I en aquell partit em sembla que fa 7 triples en el partit contra Clippers, i un jugador que l'entrenador li ha demanat que sigui més agressiu, que ha de ser All-Star aquest any, li ha dit ell directament,
i que de moment s'ho està aplicant. Li estan pagant com un All-Star. Sí, li estan pagant com un dels Com un dels MVP, millors de la Lliga. com un MVP Per li fer això, estan sí, pagant. li estan pagant per fer això, bàsicament. Dit això, no sé si voleu comentar alguna coseta més d'una mica el repàs que hem fet, small ball, big ball. Esperem que tots aquests conceptes hagin quedat clars. Qualsevol cosa, si no, ens poseu un comentari a sota Truqueu a Aitor. directament. 680 21. Ara donarem el número, no? No, deixeu un comentari i nosaltres doncs, contestem. O per Twitter, Sí, Facebook. qualsevol aportació que tingueu al vídeo, doncs benvinguda sigui, perquè realment és complicat concentrar tots els conceptes de small ball i big ball en aquesta pintura de mitja horeta. Doncs passem a secció Arnau Molins, fa aquesta cara... Aquesta és la que m'agrada a mi. Aquesta és la que t'agrada a tu. Anem a fer una mica de safareig també, perquè... Sí, Safareig... Els big balls són molt de safareig, no? Sí, jo crec que... És perquè la sang no arriba a dalt de tot. o es queda a mig camí. Això també pot ser. És el que seria a l'alçada del cap en alguns small Sí, balls. exacte. Hem vist molts big balls en aquests últims anys i moltes per posterior celebració de big ball, però també hi ha small balls que l'han liat, no? Draymond Green ha fet big balls i el que acompanya el big ball, no? Sí, Ha deixat blue balls. ha fet de tot. Però he fet així un deluxe de comparar els small balls contra els big balls, de veure qui la lia més. Vinga, va. I al primer cas ens trobem un jugador que encara és de la NBA i després un jugador que ja no és de la NBA però que era famós per liar-la bastant. El primer és Draymond Green, que ara farà no massa, el passat juliol, doncs va ser detingut, va ser arrestat durant la matinada per haver golpejat Amb el peu? No, amb el peu no, Això només a la pista. una bufetada, per donar-li una bufetada a un jugador de futbol americà universitari a la via pública. Això va ser a Michigan i es veu que durant una nit l'aficionat al jugador de futbol americà universitari el va insultar o li va dir qualsevol cosa, Draymond Green es va aixecar, en va anar fora i li va donar una bufetada i va ser alliberat per la policia després de pagar $200 de fiança. Finalment, tot ha acabat pels jutjats. 2 cèntims, no? Diríem. Sí, calderilla per ell, però bueno, ha aconseguit arribar a un acord amb les autoritats, $560 sense càrrecs posteriors i no pot establir contacte amb la víctima durant 12 mesos, o sigui, no ha de passar per presó. Això... I Draymond Green, un dels grans protagonistes de la sèrie que hem comentat abans, també per enfrontar-se contra homes grans, com és les patadetes a Steven Adams l'any passat. Adams o el mateix LeBron, però sí. I l'altre cas, el cas del Big Ball. Ens trobaríem amb l'expivot d'OKC, Mitch McGary, Medicinal mig, que ara ho entendreu per què li diuen medicinal, doncs perquè vas tornar a ser sancionat, o sigui, ja havia estat sancionat, doncs no en té prou una vegada, després de 5 partits li afegeixen una multa de 10 partits més de sanció per donar positiu per marihuana. McGary, recordareu, va ser tallat per OKC. Imagino que aquí, quan signi, esperem que no signi demà o en el moment de vaig al vídeo tingui nou aquí, però en tot cas aquesta multa imagino que s'acumula. Es manté, la NBA es manté. És un jugador que es va presentar... És un jugador que es va presentar al draft perquè tenia una sanció del bàsquet universitari en la qual no podia jugar en tot l'any perquè l'havien enganxat fumant marihuana. Té poca credibilitat perquè... Per tant, el motiu de la seva presentació al draft, si més no curiós. Tota la temporada no, però em sembla que eren un parell o 3 de mesos que sí que tenia sancionat. No, a més, ell quan l'enxampen per primera vegada diu no ho tornaré a fer tal, i al cap de poc, és que no passen ni 2 mesos, tornen a pillar, o sigui, no és propi d'un jugador d'èlit, però bé. I després... Segon cas. El cas ja... més recent d'aquest que té més vidilla i tot. Són 2 jugadors d'un mateix equip, fàcil. Iman Shumpert, Tristan Thompson. Iman Shumpert és l'small ball. Doncs va ser detingut... Sí, perquè és petit. Sí, home. Va ser detingut el 10 d'agost per conduir sota els efectes de l'alcohol. Qui va treure aquesta notícia? Els nostres estimats del TMZ. Doncs la denúncia afegia càrrecs de consum i possessió de marihuana. O sigui, és estil McGary el mateix. Això va succeir a Atlanta i després es veu que el jugador va fer una maniobra amb el cotxe il·legal, la policia el va parar, el va fer bufar, va donar positiu i ell va declarar que a sobre portava, es veu que feia olorava una miqueta del tema de marihuana i doncs van decidir fer-li una prova
va donar positiu. Que dic jo que Iman Chamber s'ho pot amagar el cabell, si no. També entre les rastes, entre les coses aquestes que es fa, els canvis de look. La pinya de Champs. La pinya. La pinya! Bé, Ara posarem aquí la pinya. Sí, la foto de Champs. Posar-li la cara, en comptes del Craig Jordan, la cara de pinya. I l'altre del seu equip és... L'altre del seu equip és Tristan Thompson, o Tristan Kardashian, com vulgueu dir. No està clar com està acabant el culebron. Això és perillós parlar ara d'això, perquè potser d'aquí 15 minuts es casen, d'aquí 35 es divorcien, tenen 2 nens i... Pot passar de tot. Per qui no sigui assidu a saber aquests cotilleos, Tristan Thompson està sortint amb Khloe Kardashian, que si recordeu... Està o estava? Està. L'Arnau té informació de primera mà, i La si diu que està, notícia és que està. Si ho esteu veient el 2020... Ja, depèn de quan. Estan casats. Recordeu, Khloe Kardashian, ex de la mare d'Om i de James Harden. Doncs van començar a sortir aquest passat... Bon currículum, sí, un bon currículum. Pots fer un All-Star d'aquí poc, també, no? I tant, I home, la família germana de... germana de Kim Kardashian, ex de Chris Humphries. O sigui, Tiren més cap al Big Ball, no? Perquè... Sí, els hi van... Big Balls. Sí. Sí, però d'alçada... Sí, l'alçada Chris Odom. Humphries, Odom, mira, un bon exemple també. Tot i que es comentava... Un Odom que avui en dia seria un jugador espectacular per l'estil de joc que tenia. I que també podria sortir en aquesta secció. Això dona per un altre programa. Sí, joder. Sortir en aquesta secció. Tot i que es comenta que Humphries, Big Balls no masses, Ho deixo aquí. Però sí, per qui no sàpiga, estan sortint i hi ha hagut rumors de tot tipus. Rumors des de que es casaven, després de només 2 mesos de relació, recordem, van començar al setembre. L'últim rumor és que ho havien deixat, que es veu que els jugadors dels Cavaliers se n'enfotien de Tristan al vestidor i Tristan no havia aguantat més i ho deixava. Ho han desmentit, sembla que tot continua igual, També però... va sortir el tema que s'havia fet un tatuatge a tota l'esquena que deia Kardashian. Era un fake. Era un fake. Més d'un periodista s'ho va manejar. Menys mal, menys mal. Menys mal, perquè si no... Sí. Home, si fas Kardashian, com a mínim, si et deixa la Khloe, pots anar per la Kim. Sí, i n'hi ha més, no? Sí, o per la mare. Ja són Jenner. La Jenner. Sí, les altres són Jenner. Bé, però el cognom original és Kardashian i... Sí, hi ha 3. Keeping up. Hi ha la Kourtney Kardashian, aquesta també. Molt bé. Corneli. Doncs això, els exemples de safareig de l'Arnau de Big Balls, ja. De Small Ball contra Big Ball. I ara sí, per rematar-ho tot plegat, us ho vam prometre la setmana passada que teníem aquest superregal, aquest llibre de 11 anillos de Phil Jackson, a sortejar entre tots aquells que havíeu de comentar el primer vídeo, el de Rookies, dient-nos qui seria per ells el rookie de l'any, que la majoria anaven per l'opció de Joel Embiid i crec que la majoria van pel bon camí. Hi havia algun Perquè les nostres apostes de Buddy Hield, algun Jaylen Brown, algun Chris Dunn, un Brandon Ingram hi havia. Hi ha gent molt... És que el nivell de rookies... Optimista. El nivell de rookies ja... Està jugant bé, Brandon Ingram. Està jugant, jo crec, millor del que tots esperàvem. Està jugant millor que Chris Dunn i que Buddy Hield. Sí. Doncs bé, havíeu de comentar, like i subscripció al nostre canal i el que hem fet és fer aquí es veurà el truco, que no tenim, hi ha targeta, hi ha iPad, amb una llista que hem fet amb tota la gent doncs, que ens vau comentar i farem un sorteig una mica especial, que és que demanaré aquí a la meva dreta a l'editor que ens digui un equip i buscarem aquí amb l'Alejandro una estadística. Li podem preguntar a l'Arnau una estadística? Sí, jo dic l'equip i l'Arnau dic l'estadística. Correcte, perfecte. Jo tinc aquí Basketball Reference i en directe. Llavors, segons el rànquing, no, de que estigui, correcte. Doncs, aviam què surt, Aviam què surt. Aviam què surt. Esperem que no surti 25, perquè si no haurem de tornar a començar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vale? Vinga, i tot. Menys mal que no tenim... Jo, mira, a l'equip que hem parlat més en aquest programa, jo crec, Memphis Grizzlies. Perfecte. I jo, doncs, un tema que hem parlat així bastant també, el defensive rating. Defensive rating. Sí. Anem a mirar... Hauria d'estar amunt, això, no? Anem a mirar on està... Sí. Esperem que estigui de l'1 al 15. Sí. Vull dir, aquí ja han triat bé perquè és una mesura... Està a l'11. L'11. Doncs mira, l'11 el tenim aquí. Ivan Pardo. Així que, Ivan, ets el guanyador d'aquest llibre del Phil Jackson.
Dóna les gràcies a Marc Gasol i Sí. a David Fitzer. Correcte, ens envies un correu a 305@gmail.com i ens posarem en contacte amb tu per enviar-te aquell llibre. I si no diu res el que duia, Sí. Bueno, Què millor que un llibre de Phil Jackson en aquests dies tan També, tan mogudets per convulsos. Phil Jackson. Tan Vull dir convulsos. que- Això el pots també- convertir amb la teva pose i... Sí. Doncs bé, aquesta setmana no hi ha regal, almenys, però Però podeu comentar, podeu Sí. compartir, podeu... No, Si sou, heu de. si sou d'una editorial, d'una botiga de bàsquet, d'alguna marca d'esports i ens voleu fer arribar un regal per sortejar, doncs Aquí tenim, benvinguts. aquí en aquest cas tenim molt d'espai perquè us vulgueu també patrocinar i tot plegat. Bé, dit això, nois, gràcies una setmana més, Alejandro, també a l'editorial Arnau, Fins la propera. i res, esperem que us hagi agradat aquest segon programa. Qualsevol cosa, comentari i sobretot like si us ha agradat, subscripció també al nostre canal de YouTube i tornarem ben aviat amb una tercera entrega, així que vagi bé. Adéu-siau.